segon any, la Universitat de les Illes Balears oferirà un postgrau de màrqueting digital i direcció comunitària. El curs està dirigit a formar professionals de la Community Management que són experts en comunicació corporativa a través de les xarxes socials. Ahir hora baixa, els responsables del curs oferiren una xerrada informativa a l'edifici de Sarriera. El curs té capacitat per a 20 alumnes i començarà a final d'octubre, tot i que el període d'inscripció encara és obert. La figura del Community Manager és una de les professions amb més demanda al sector de la comunicació. El primer año ya tuvimos 17 alumnos que se graduaron con este posgrado y bueno, pues vamos a repetir este segundo año y hoy hacemos el acto de presentación. Es un acto de presentación en donde explicamos el programa del curso, explicamos un poquito los profesores, los objetivos y hemos traído a dos empresas invitadas que nos van a hablar pues un poco de la experiencia, de la importancia que tiene el marketing digital hoy en día para sus empresas.